Bon dia i benvinguts a Església Notícia. Vos volem acompanyar en aquest inici de Corama per explicar-vos l'actualitat diocesana d'aquests dies. Ho resumim al nostre sumari. Campot celebra la festa de Sor Maria Rafel en l'aniversari de la seva mort. Comentam amb Miquel Mascaró el Parlament de les Religions que tindrà lloc a Mallorca aquest mes de març. Propostes per anar al cinema i acompanyam un grup de catecúmens en el seu camí d'iniciació cristiana. Comença Església Notícia. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, Jesús, ple de l'Esperit Sant, se'n tornà del Jordà i durant 40 dies l'Esperit el conduïa pel desert i era tentat pel diable. Durant aquells dies no menjava res i a la fi quedà extenuat de fam. El diable li digué: «Si ets fill de Déu, digues a aquesta pedra que es torni pa». Jesús li va respondre: «Diu l'Escriptura que l'home no viu només de pa». Després el diable se l'endugué amunt i li va mostrar en un instant tots els reins de la terra i li digué: «Et puc donar tot aquest poder i la glòria d'aquests regnes. Tot m'ha estat confiat a mi i ho donc a qui jo vull. Adora'm i tot serà teu». Jesús li respongué: «L'Escriptura diu: adora el Senyor el teu Déu, dona culte a ell tot sol». Després el conduí a Jerusalem, el deixà damunt la cornisa del temple i li digué: «Si et fill de Déu, tira't de dalt a baix des d'aquí. Diu l'Escriptura que ha donat ordre als seus àngels de guardar-te i que et duran a les palmes de les mans perquè els teus peus no treballin les pedres». Jesús li respongué: «Diu l'Escriptura: no temptis el Senyor el teu Déu». Acabades les diverses tentacions, el diable s'allunyà d'ell esperant que arribàs l'oportunitat. És el diumenge de les tentacions, on les tentacions comença el primer diumenge d'aquest període litúrgic que encetam, la Corama. Respecte al tema, em plau fer d'entrada aquestes tres matisacions. Primera, quasi ningú parla avui de tentacions, però quasi tothom en té. Segona, ens hem de basar a conviure en les tentacions. Tercer, no hi ha tentació que no pugui ser vençuda. En primer lloc, el vocable temptació ha corregut a la sort d'altres mots com disciplina, normes d'urbanitat, semblen paraules o expressions que han desaparegut del diccionari. Però el fet és que els escaladors sols arriben al cim de la muntanya vençant més el cos amb molta disciplina. I és que les coses existeixen malgrat no siguin dites. Les tentacions existeixen. En segon lloc, ens hem d'acostumar a tenir-les. Com ens hem d'acostumar a tenir un any més cada 365 dies, que implica acostumar-nos a tornar vells? El cristià no està alliberat d'haver de suportar entrebany, dificultat, proves, proves com la de la por, per a mostrar-nos, per exemple, cristians, seguidors de Jesús. En tercer lloc, no hi ha prova o tentació que no pugui ser superada. Jesús a l'Evangeli d'avui les va superar totes. Nosaltres som enormement fràgils. Per això Jesús mateix, el Pare Nostre, ens ensenya a pregar: no permeteu que caiguem en tentació. Per tant, força per combatre en la prova, confiança en vèncer la prova. Campos recorda un any més la seva paisana més il·lustre, Sor Maria Rafel, la fundadora de les Missioneres dels Sagrats Cors. A les proximitats del 8 de març, el poble de Campos recorda la seva filla més il·lustre, Sor Maria Rafela, cofundadora de les Missioneres del Sagrat Cor de Jesús l'any 1891, dedicant la seva vida a pregar, reflexionar i ensenyar. Sor Maria Rafela és una dona d'allà al segle XIX,
que va néixer aquí a Campos, va viure a Campos, i va entregar la seva vida en el servei de l'Iglesi i a la promoció de la dona del seu temps, nines, lotes, dones... La família Rafela, a dins Campos, és bastant coneguda i apreciada, no? Més coneguda, perquè són moltes les persones que ja estiven... he demanat això, a pas una malaltia o el que sigui, he invocat Sant Maria Rafela, qualque vegada diuen, vareu dir, perquè nosaltres les deim, que ser gràcies, que les comunic, que obtinguin a través de Sant Maria Rafela, les mos diguin, perquè nosaltres quan la vàrem declarar venerable, havíem enviat ser gràcies, que mos havia comunicat la gent, a Roma, per veure la devoció popular, que és el que fa que i distintes persones te diuen, Sant Maria Rafela m'ha fet un favor. Ahir, o antes de dir, encara vaig veure una persona i va dir, bueno, m'han operat, estic molt bé, diu, Sant Maria Rafela ha fet... que bé. En un temps que la dona no era valorada, Sor Maria Rafela treballà per l'educació de les nines, per a que tinguessin més presència dins de la societat. I amb aquest aspecte, en aquell temps que la dona no era tampoc tan valorada, ella ho anava aconseguint, fent veure que les seves qualitats i la seva vida era important. Arribà inclús a predicar uns exercicis espirituals, cosa molt inusual per part d'una dona d'aquell temps. Com que ella va tenir una experiència forta dels exercicis espirituals, llavors ella també aquesta experiència l'anava donant i comunicant a les altres persones, d'una manera senzilla, sense coses extraordinàries, sinó fent bé l'ordinari de cada dia. El 1891, el bisbe Cervera, després de veure el tarannà i l'apostolat que Sor Maria Rafela realitzava a Campos, erigí la congregació religiosa de les missioneres del Sagrat Cor de Jesús. Les dones, les al·lotes, se n'hi anaven acostant i fins i tot compartien amb ella el que era sa vida ja. I així varen fer sa firma per erigir que aquell grup de 5 dones fos una congregació religiosa. Durant un temps, Campos no tingué mestre per a les nines i se li encomanà aquesta tasca a Sor Maria, més coneguda com sa mestra Cases Noves. No tenia títol i va estar un temps fent classes sense títol, però llavors, a plena consciència, se'n va anar a Palma, a la puresa, i se va treure el títol de mestra. I quan va tenir el títol, llavors ja no hi va fer de mestra, ja se va dedicar més exclusivament a sa part espiritual de ses al·lotes, nines, dones d'aquí de Campos. El dissabte més proper, el 8 de març, data de la seva mort, el poble de Campos realitza una ofrena floral davant de l'estàtua de Sor Maria Rafela. I després venen a venerar, a passar per davant les seves despulles a la capella. I en el pati, si no plou, qualque any ha plogut, però han fet en el pati cobert, allà una ballada del Brot de Taparera i després menjàvem una galleta i mos saludàvem més. Però després fèiem una diada, li dèiem una diada familiar, que fa, me pareix, 13-14 anys que se fa. I aquesta diada consisteix en que venen gent d'altres pobles allà on nosaltres estem presents, i també qualcú, de vegades que no hi siguem, i mos trobam a la plaça, Nova, a la plaça de l'estació. Allà també sol haver-hi una ballada abans, unes paraules de benvinguda, tenim un detall que molt recorda la diada, ha estat fins ara un mocador, pentura canviarem, ja veurem. I després venim cap aquí, cap a casa les monges, també hi ha gegants que mos acompanyen. I aquí, a l'estàtua que tenim en el pati, també se li fa una ofrena. Però aquesta ofrena és més de les comunitats, o sigui, el poble, la comunitat de Jesús Maria, la comunitat de Santa Lucía, la comunitat de Pollença, Viumajor, Campos, les distintes comunitats i de l'Olivera. El que veig, referent a Sor Maria Rafela, aquest missatge seu
del segle XIX encara és viu. És com un ressò que encara el seu missatge d'amor, de contemplació, d'espiritualitat, encara és un ressò viu que el poble de Campos va copsant i haver vist en diferents persones i associacions que tenen molt d'interès i viven tot aquest aspecte i tot aquest legat i aquest missatge espiritual de Sor Maria Rafela. El 21 de desembre de 2016, el Papa Francesc signava el decret per al que es reconeixien les seves virtuts heroiques. El procés continua a l'espera de la beatificació de la venerable Sor Maria Rafela. Amb la Corama comença per alguns un camí ben interessant, el del catecumenat, que culminarà amb els sagraments de la iniciació cristiana. Ens hem acostat a un d'aquests grups per conèixer les seves motivacions. L'Església Universal és oberta a tothom, qualsevol que sigui el seu origen o la seva edat. És per això que el procés de catecumenat acull a tot aquell que sent atracció pel cristianisme. A la parròquia de Santa Catalina Tomàs de Palma hi ha un bon grup que s'està preparant per aquest procés, acompanyats pel prevere Rafael Orrach. El catecumenat d'adults és una oferta de l'Església perquè les persones que vulguen puguen reconèixer a Jesucrist. Ens trobem en una situació en què s'encontra amb Jesucrist, que és el fonament de tot itinerari. Moltes vegades se dona per resolt. A vegades se dona en compte, no se té en compte que prèviament a la catequesi hi ha s'encontra amb Jesucrist. Perquè una catequesi que parla de Jesucrist en el qual no s'ha trobat és una catequesi que ve mancada de raons. Actualment, unes 10 persones estan realitzant el procés. No, gent bàsicament jove de 30, 40 anys. Això són persones que varen venir a demanar el baptisme o la confirmació o el sagrament del matrimoni. En Joan és un d'ells. I doncs, me vull confirmar perquè troc que és una cosa que me fa falta i és per completar, diguéssim, el meu camí espiritual cap al cristianisme i està conforme a la paraula del Senyor. En Seven també rebrà tots els sagraments durant aquesta quaresma. Bueno, hace años leí un libro de Santa Faustina Kowalska que se llama La Divina Misericordia en mi alma y a partir de este libro empecé a tomarme más en serio la religión y pasarme al cristianismo, porque provengo de l'islam. En Seven sempre ha sentit inquietud per les religions. Ya desde la adolescencia, creo, ya examinaba, buscaba un poco la verdad, comparaba las religiones. En cuanto al catolicismo, vi que la riqueza era bastante grande, la riqueza espiritual, digamos, el conocimiento, mucho más claro, mucho más preciso, a través de la Biblia, después las revelaciones que reciben los santos a lo largo de estos 2000 años. Y digo, al final hay que hacerlo. El grup es reuneix cada dimarts per fer una estona de pregària i formació. Ens reunim cada dimarts, feim una o dues lectures, després xerrant de les nostres experiències voltant en aquesta lectura que hem fet, quina és l'opinió de cadascú de nosaltres,
Després resam, fem una oració i ens despedim fins demà que ve, bàsicament és el que fem. Nos encontramos cada martes, leemos un poco la Biblia. También en casa estudio la Biblia por internet con los vídeos del padre Luis Toro. Y así voy preparándome. I bàsicament, lo bàsic és anar descobrint que hi ha una presència viva que és el Senyor i que es tracta purament de reconèixer-lo i de veure'l. Aquest camí nostre és un camí per mostrar a Jesús amb aquests homes i dones que han volgut, amb la seva llibertat, fer-lo en aquest camí. Durant aquesta quaresma, tots aquells que s'han preparat per rebre el baptisme i la confirmació ho faran. Un punt i seguit en el seu procés de formació espiritual. Tot a punt per al 7è Parlament de les Religions que tindrà lloc a Mallorca a finals d'aquest mes. Miquel Mascaró és un dels organitzadors. Estem davant un nou desafiament i jo diria que Mallorca està de festa perquè podem fer aquí a la nostra terra el 7è Parlament Català de les Religions, que el seu origen està més o manco en el 2004 quan Catalunya va fer el Fòrum de les Cultures. A partir d'aquí els països catalans van agafar el repte d'anar a fer parlament locals a tots els països catalans. Es va fer a Barcelona, a Girona, a Lleida, a Tarragona. Després també es va fer a Alacant, es va fer a Perpinyà també, i ara mos tocava aquí, a la nostra terra, a Mallorca. Aleshores, del 29 al 31 de març, farem aquest 7è Parlament aquí a la nostra terra. A Catalunya hi ha una associació, una xarxa de grups que estan en aquesta clau, grups interreligiosos, vol dir que en aquest grup hi ha presència de cristians, en les diverses confessions, hi ha presència també de budistes, de musulmans, bahais, també hi ha la comunitat i l'espiritualitat més interreligiosa, com a cercant aquells punts comuns, aquella espiritualitat que coneix, aquella educació que forja una tolerància davant un món plural. I aquí a Mallorca també en tenim un, que ja té més de més un 12 anys, més o manco. Aleshores som els que, de qualque manera, tenim la responsabilitat de coordinar i d'animar aquest 7è Parlament. Tenim com una espècie de tema, de fons, que seria referents espirituals a la Mediterrània. Això vol dir que ens situa entre la història i el futur que volem forjar. És com estem en una cruïlla entre el passat i el futur que volem fer entre tots. Davant un món que cada vegada és més fonamentalista, tant a nivell polític, social i religiós, doncs tenim un desafiament, jo diria, segons els signes del temps, que és forjar un futur més tolerant, més pacífic i més dialogant. El futur, jo diria que és nostre, i és nostre en tota la complexitat que això suposa. I el futur mos empeny al diàleg, anar de la mà, a cercar el que deia Joan 23, hi ha més coses que ens uneixen que ens separen. Doncs cercar aquells punts que ens uneixen, que són molts. I tot això s'ha de fer des de la pròpia tradició, és a dir, des de lo propi, l'espiritualitat pròpia de cada tradició, obrir-nos als altres. No se tracta de fer una cosa eclèptica ni a cercar per estar bé. No, no, no. Se tracta d'oferir allò
que és propi de cada un. I tota tradició té part de la veritat, com deia ja el Concili. I inclús els Sants Pares ja deien, a totes les religions hi ha llavors del verb. Doncs és just això, redescobrir això. El futur ens empeny, ens convida a anar i cercar allò que ens uneix, anar de la mà per construir un món més habitable, un món més humà, jo diria inclús més pacífic, un món on tots puguem viure en dignitat. Pot ser que sigui una paradoxa, pot ser que sigui així, però quan un es disposa a fer aquest diàleg o una recerca comuna, un descobreix que a dins l'altra tradició hi ha aspectes que me fan rellegir la meva pròpia amb una altra clau. Aleshores, això suposa que els altres me conviden a aprofundir a dins la meva. Com que l'altre me serveix com a de mirall per aprofundir encara més, jo diria així, encara més a dins la pròpia. Aleshores, el que dèiem en psicologia, els altres m'ajuden a créixer. A dins la clau espiritual, diríem així també, els altres m'ajuden a aprofundir la meva pròpia. Inclús hi ha relats de l'Evangeli que Jesús se meravella davant el centurió, davant la siriofenícia, davant la samaritana. Jesús se commou d'altres persones que no són pròpiament jueves i que, de qualque manera, el desperten a una novetat. Aleshores, la nostra novetat ha de ser aprofundir, pouar a dins del propi pou, a dins, i nosaltres en aquest cas seria a dins l'Evangeli. Pouar a dins l'Evangeli gràcies al mirall de les altres tradicions. El fòrum està obert, jo diria, a tots els cercadors de Déu, que són molts, i està obert a totes aquelles persones inquietes. El fòrum, en realitat, són quasi dos dies. Comença el divendres, a les 6 de la tarda, al Centre General Lulià. S'han d'inscriure, això sí que és molt important. Jo aprofito per convidar a tots i a totes les cercadors de Déu que puguin participar d'aquests dies, que seria divendres a les 6 de la tarda, fins dissabte, també després d'un concert que es farà a la Seu. A la nostra secció cinematogràfica setmanal volem recomanar-vos Bienvenidos a Maruén, una història de superació humana davant l'adversitat gràcies a l'afecte, la imaginació i la creativitat. Bienvenidos a Maruén es basa en la història real d'autosuperació viscuda per Mark Hogenkamp, un artista gràfic que va patir un assalt gairebé mortal d'una banda de neonazis. Això el va deixar traumatitzat i li va fer perdre la memòria. A partir de llavors, es va dedicar a realitzar fotografies amb una detallada maqueta que recreava un poble belga durant la Segona Guerra Mundial. Pero he creado un mundo en el que puedo curarme. ¿Qué es todo esto? Bienvenida a Maruén. Es mi instalación artística. Marc poblà el lloc amb ninots, que reflecteixen a persones que coneix en la seva vida quotidiana, i utilitza les històries que imagina que viuen per escapar de la seva trista realitat. A base de metàfores, el film desprèn la moralitat del món que crea el protagonista per evadir-se dels seus problemes, però també, alhora, se'n mostra com no podem refugiar-nos tota la vida en aquest món de somni i en algun moment hem de fer front als nostres propis dimonis. Todo lo anterior a la agresión no existe. Así que mis muñecos tienen que contar la historia.
El veritable enfrontament del protagonista, els seus temors, no és altre que el judici contra els seus agressors i l'acceptació dels fets. Allà es troba envoltat d'aquestes persones de la vida quotidiana, que sense ell adonar-se'n, han estat donant-li suport des del principi. Bienvenidos a Marwin és una emotiva història de superació humana davant l'adversitat, amb un argument i una qualitat tècnica sorprenents, que ens mostren on podem trobar alguns valors per fer front a les adversitats. Aquests són la creativitat, la imaginació, però sobretot l'afecte i l'amor dels que ens envolten. Tengo esperanza. Tengo mi ciudad. Y a mis amigas. Nosotras te protegemos. És el nostre objectiu acostar-vos la millor formació en patrimoni eclesiàstic i també la del nostre col·laborador Francesc Vicenç. Després de veure diferents aspectes sobre l'altar, també sobre la seu, hem vengut fins a... Comença el temps de Quaresma, un temps apte per obrir-se a la veritat. Ens podem enganyar fàcilment quan sentim la temptació de substituir Déu per la vanaglòria humana i el benestar personal. És tan fàcil entronitzar el propi jo que pot arribar al punt extrem de no veure res més que la pròpia imatge i subjugar-ho tot, cedint a la corrupció d'una autocontemplació egoista que té conseqüències imprevisibles. El temps sagrat de la Quaresma és apte per al canvi, l'ocasió per una nova mirada en profunditat sobre la pròpia vida, allà on no podem aparentar ni enganyar ningú, ni a un mateix, allà on la trobada amb Jesucrist ens ofereix allò que avui queda tan desdibuixat i perdut enmig de les falsedats, allò que ha quedat tan perdut com és la veritat. És en aquest apropament renovador que amb humilitat l'escoltam a ell quan diu «Jo som el camí, la veritat i la vida». Són paraules de Jesús. Aquesta veritat que és ell, Jesús, i tot allò que ell comunica és el referent per al camí que hem d'estar disposats a fer i que ja es deixa il·luminar, ara ja, amb la llum de Pasqua. Són unes setmanes d'esforç, de pregària més intensa, d'austeritat i celebració penitencial, de paraula meditada i feta vida, de córrer el risc també del trobament amb el rostre de l'altre que sovint volem esquivar, de contemplació creient d'una natura que és meravella de Déu, que hem d'admirar i que hem de cuidar, d'unes persones a qui hem d'acollir i estimar. Tot això significa donar més qualitat a tota relació humana. Significa afavorir un clima positiu d'estimació i ajuda dins les famílies. Significa comprometre-se amb els deures que corresponen en els drets que exigim. Ser sincers i no aparentar el que no som. Reconèixer en tota persona la dignitat de fill i de filla de Déu, fets a la seva imatge i semblança. I sobretot, de tot això, trauran conseqüències per un comportament nou, més d'acord amb l'Evangeli. La Quaresma és l'oferta d'una ocasió única i val la pena no deixar-la perdre. Per això, com diu el Papa Francesc en el seu missatge de Quaresma d'enguany, demanam a Déu que ens ajudi a emprendre un camí de verdadera conversió, que abandonem l'egoisme, la mirada posada en nosaltres mateixos i dirigim-nos a la Pasqua de Jesús. I això ho hem de fer fent-nos pròxims dels nostres germans i germanes que passen necessitat, compartint amb ells els nostres béns espirituals i materials. Així, acollint en la nostra vida la victòria de Crist sobre el pecat i la mort, atraurem la seva força transformadora també sobre la creació. Tot pot ser nou i hem d'ajudar a que ho sigui. Llavors podrem dir
que serà Pasqua. Com sempre, en arribar al final del programa és el moment de repassar l'agenda setmanal. Aquest diumenge hi haurà una trobada de familiars i simpatitzants de les confraries, germandats i obreries de Setmana Santa a Lluc a partir de les 11. Divendres, alumnes de diferents escoles participaran en l'Olimpiada de Religió, RELICAT Games, al Col·legi Sant Josep Obrer de Palma. Ara sí que vos deim adeu fins d'aquí a 7 dies. Gràcies per triar-nos. Una abraçada i fins aviat.